una de les característiques del meu caràcter és que m'avorreix repetir les coses moltes vegades i canvio de treball constantment, la qual cosa és una mica desconcertant. Soc una persona molt treballadora, la qual cosa és una virtut o un defecte. Soc colèric, però també sé demanar perdó i perdonar als altres i perdonar-me de vegades a mi mateix. Rodolf Cirera neix el 1948 al barri del Carme de la ciutat de València. El barri del Carme era un lloc de menestrals, de gent humil, de gent treballadora. Estava tot ple de petits tallers, la gent treballava als carrers, oficis que molts han perdut ja. Posteriorment va entrar en una espiral d'especulació, la gent va abandonar el barri i es va convertir en un lloc prou invivible. I ara s'està recuperant. El seu pare era caixer d'un magatzem de saladures. Jo sóc fill d'una família humil que somiava que els seus fills feren una carrera i tinguessin allò que els pares no havien tingut. El meu pare era molt bona persona, era incapaç de dir que no, i com sabia comptabilitat l'agafava en tots els llocs per a treballs voluntaris, a la parròquia, a Càritas. Després estava en la directiva de la Casa dels Obrers i allí portava la comptabilitat del grup de teatre que treballava tots els diumenges. I tot allò, bueno, va fer que d'alguna manera jo acabés anant al teatre des de molt menut tots els diumenges. Rodolf estudia batxillerat als Escolapis de la seva ciutat. Dins dels col·legis de capellans, jo crec que era un dels més progressistes, entre cometes, de l'època. De fet, hi havia capellans interessats per la literatura, la qüestió de la poesia, del valencià, i tot això ho consideraven i ens ho transmetien a poc, i també en els Escolapis tenia molta presència, els Boy Scouts eren un nucli relativament progressista en aquells moments, fèiem excursions i també allí fèiem focs de campaments, és a dir, també teatre, d'alguna manera. Després ingressa a la Universitat de València i es llicencia en Història el 1974. Era una universitat molt petita que estava començant a ser conscienciada políticament a nivell progressista i a nivell nacional. I era una universitat molt, molt activa i jo ho recordo com un moment molt creatiu i molt positiu en el qual, a més, vaig tindre la sort de tenir professors molt interessants que em van ensenyar moltes coses sobre com interpretar la història. Per aquestes dates, crea dos grups escènics. Primerament, el Centre Experimental de Teatre i, més tard, el Rogla, amb l'objectiu de modernitzar el teatre valencià. Nosaltres sí que volíem fer un teatre diferent i això anava, diguem-ne, paral·lel a alguns moviments que a tot el conjunt de l'Estat i a Catalunya molt més s'estaven fent en aquells moments de buscar altres maneres de comunicar-se amb els espectadors, de connectar amb ells i d'oferir-los alternatives teatrals diferents. El 1977, el Rogla es dissol. Vam acabar com van acabar molts grups, perquè en el moment que es va començar a fer la transició política, el teatre independent, el teatre combatiu, el teatre de barricada, per dir-ho d'alguna manera, ja deixava de tenir sentit i fins i tot de tenir públic. En aquest període, Cirera es guanya la vida com a professor d'expressió dinàmica als Escolapis. Així mateix, a partir de 1970 ha iniciat una abundant producció teatral, de vegades en col·laboració amb el seu germà Josep Lluís. Molt de sovint ens pregunten com podeu escriure dues persones juntes. La realitat és que nosaltres vam decidir escriure un tipus de teatre molt concret quan treballàvem plegats, i és un teatre de tipus històric, tot i que després l'estructura narrativa pugui ser diferent d'una obra a una altra, no? Però el teatre de tipus històric o de base històrica ens permet estructurar molt fèrriament l'argument de tal manera que podem posteriorment repartir-nos les escenes i després unifiquem tota l'escriptura perquè tingui el mateix estil i el mateix ritme. Cal remarcar d'aquesta primera etapa les peces Planyen la mort d'Enric Rivera, La pau retorna a Atenes i, sobretot, El verí del teatre, que va tenir un notable ressò. El verí del teatre és una obra atractiva perquè és una obra d'actors, és una obra que té intriga, que té misteri, que parla del teatre, que parla de la ficció,
perquè va tenir la sort de que es va fer un muntatge a Madrid, que va ser un èxit molt gran, amb uns actors importants, José María Rodero, Manuel Galeana, i perquè l'obra, a partir de la traducció castellana, va començar a conèixer-se fora de l'estat espanyol, i és una obra que realment s'ha traduït a una dotzena d'idiomes i s'ha convertit ja en una obra de repertori, s'ha fet a Nova York, a Tòquio, a Londres, a París, etc. El 1979 és nomenat codirector artístic del Teatre Principal de València i, poc després, director dels teatres de la Diputació Valenciana. Ocupant aquest càrrec, crea el Festival de Teatre Segona Escena. Vam intentar portar espectacles de tot arreu d'Europa, músics importants, vam introduir el jazz, vam dedicar molt d'espai a la dansa, vam recuperar l'òpera, etc. És a dir, vam intentar fer un teatre que fos un teatre important, però que fos un teatre per a tothom. També col·labora com a crític teatral a diversos periòdics com Levante, Destino, Serra d'Or i El Temps. El 1984, entra a la Generalitat Valenciana com a cap del Servei de Música, Teatre i Cinematografia. Al front d'aquest organisme posa en marxa el Centre Dramàtic de la Generalitat. Una altra cosa que jo crec que va ser molt important i de la que sí que estic molt, molt content, vam posar en marxa, viatjant per tot arreu del País Valencià, visitant ajuntaments, intentant descobrir teatres abandonats, intentar que els ajuntaments es conscienciaren que dins de l'equipament d'un municipi un lloc per al teatre, per a la música, per a la dansa, era important, era fonamental. I a partir d'aquí va iniciar-se tot el que seria posteriorment la xarxa de teatres que estan per tot arreu del País Valencià, i en aquest moment és una xarxa molt important que supera els 30 o 40 teatres. El 1987 fa una estada de 3 mesos a Chicago com a professor visitant de teatre espanyol. En tornar, la Universitat de València li ofereix el càrrec de professor associat de literatura espanyola, que exercirà durant 4 anys. En el camp personal, des de 1989, comparteix la seva vida amb Rosángeles Valls, coreògrafa i directora del grup Ananda Dansa. Simultàniament, continua escrivint peces escèniques en les quals incrementa la seva experimentació del teatre. Destaquen les obres La primera de la classe, Vladimir Show i Indian Samba, amb la qual inaugura un llenguatge cinematogràfic. A partir de 1995, comença a treballar com a director de guionistes en sèries televisives a tot l'estat. Carles Mira, que estava fent una sèrie d'humor, me va demanar de participar. Vaig entrar, me va fer gràcia també, i a partir d'aquest moment vaig descobrir que era divertit, interessant, estimulant escriure per a la televisió, i que, sorprenentment, la gent de teatre teníem una certa mà per a poder treballar en la televisió. Les que més m'agraden o m'interessen són les sèries de tipus històric. Herència de sang, que és la primera sèrie que vam fer ací a València. Inqüestionablement, Temps de silenci, és una sèrie de la que estic molt satisfet. I en aquest moment, Amar en tiempos revueltos, que és una sèrie que té un recorregut llarg, interessant, intens. Després de 5 anys de no escriure teatre, publica obres que, per les seves característiques, resulten difícils de representar. Quan vaig començar a fer televisió, diguem-ne que em vaig retirar del mercat teatral. Alliberat de l'obligació d'estrenar, perquè ja feia altres coses que també eren gratificants, vaig començar a escriure les coses que realment volia escriure. Ja vaig fer obres realment voluminoses i grans, i a més, aquelles obres que políticament no eren excessivament còmodes, i les vam escriure Josep Lluís i jo, molt de seren en col·laboració, perquè realment volíem fer-les acceptant que seria molt difícil que pujaren a l'escenari. La seva prolífica producció teatral, gairebé 40 obres, ha estat reconeguda amb nombrosos premis, entre altres, el Born, el Sanchis Guarner, el Nacional de Teatre de la Generalitat de Catalunya i, 4 vegades, el de la crítica Serra d'Or. A nivell de teatre, sí que tinc uns autors molt clars.
Són fonamentalment Ibsen i Chekhov, després Pirandello i, sense dubte, Bertolt Brecht. Bertolt Brecht és un element fonamental. I també els autors francesos dels anys 50, els que van representar el trencament, Beckett, Ionesco, Adamov. Confesso també una admiració per Buero Vallejo, que va significar molt en el teatre espanyol, i en el teatre català, inqüestionablement, Benet i Jornet. La meva afició al teatre imagino que té a veure amb aquest lloc on estem fent l'entrevista, perquè jo venia aquí a veure teatre quan era petit, i m'imagino també que el fet de comprovar que era un pèssim poeta i a que sóc una mica mandrós i escriure novel·la em resultava molt feixuc i no... El teatre era una cosa intermitja que estava molt bé i a més era una manera de contribuir a la lluita política i era una manera potser menys arriscada i segurament més divertida que treballar a la clandestinitat. El teatre, fa anys, jo pensava que tenia una funció regeneradora de la societat. Havia de contribuir a que la gent tingués consciència de problemes i contradiccions. La realitat és que el món en el que vivim és molt més complicat del que podíem imaginar en aquell moment. I ara, segurament, el treball que cal fer és un treball a la inversa. És intentar, en lloc de que els altres comprenguin el món, intentar nosaltres, els que escrivim o els que reflexionem, sobretot això, comprendre el món, perquè la veritat és que ens falta molt més, moltes coses més per aprendre i per comprendre. A nivell de temàtica, a mi m'interessa molt l'home col·locat en un context històric, social i temporal molt concret, però al mateix temps enfrontat no únicament amb el seu voltant, sinó enfrontat amb ell mateix. La dificultat per comprendre el lloc que ocupem en el món, el sentit que té la vida, l'existència, els problemes de comunicació, tots aquests elements que conflueixen a marcar aquesta terrible solitud que té l'ésser humà. El teatre és un element tan terriblement màgic que de vegades em fa por i darrerament he descobert que el món de la imatge és menys aterrador perquè no hi ha un contacte directe amb l'espectador. Tu fas el teu treball per una banda i després la percepció es fa en un altre moment. Però en el teatre realment la connexió, la comunicació es produeix en aquell moment i pot arribar a fer mal. Quan jo vaig començar a escriure teatre, a mi m'interessaven molt tots els gèneres. Aleshores, ja em fatigava una mica la narrativa lineal i vaig començar a interessar-me per la possibilitat de contar les coses d'una altra manera, fent les relacions a partir dels records dels personatges, a partir de la simultaneïtat de les accions, a partir de les relacions que s'establien entre personatges i espais, etc. Per exemple, Cavalls de mar és una obra en la qual tota l'acció està concentrada en un segon, el moment de la mort del personatge. Tot el que passa durant aquest segon són el seguit d'imatges que passen pel cap del personatge. I aquestes imatges no estan ordenades. És l'espectador qui les ha d'ordenar en funció de la història, un cop la història ha estat construïda globalment. Fins i tot en obres com Ràcord, aquí no únicament s'experimenta amb el temps, s'experimenta també amb l'espai, perquè estem contant la història de tres grups de personatges ambientats en temps diferents, però que coincideixen en el mateix lloc. I els personatges són en escena entrecreuant-se simultàniament, sense veure's, perquè corresponen a plans temporals diferents. La meva escriptura és molt diferent si faig obres, diguem-ne, aïlladament o individualment, o faig obres amb el meu germà. S'ha interessat molt més, des d'uns postulats de teatre compromès amb la realitat, de tractar d'interpretar, en primer lloc, la història del País Valencià, i van fer un cicle de tres obres que estudiaven el període que va des de la Revolució de 1868, de la Gloriosa, fins a la pujada al tron d'Alfons XIII. Hi va haver un segon cicle, que és la trilogia que anomenem de les ciutats, que parla de la Guerra Civil des de l'òptica d'un pintor, d'un músic, d'un autor teatral, és a dir, com els creadors els han marcat no únicament la guerra, sinó les conseqüències de la guerra. I l'últim cicle en el que estem treballant, hem escrit ja dues obres, ens falta la tercera, tracta sobre les conseqüències de la Segona Guerra Mundial i com aquesta guerra ha generat en algunes circumstàncies un oblit imperdonable, com ha passat aquí a Espanya amb la Guerra Civil, sobre les actituds, sobretot dels intel·lectuals, davant la repressió i davant la injustícia. En aquest moment tinc la necessitat d'escriure una obra de teatre personal. Suposo que sobre el tema del pas del temps i del procés de fer-se gran
que és una mica fastigós. Jo quan vaig començar a fer televisió vaig començar d'una manera una mica, diguem-ne, irregular, fent coses de tant en tant, però la veritat és que en un moment determinat en què feia falta posar en marxa equips de guionistes per a treballar a València, després per a participar en projectes a Catalunya, la realitat és que Benedí Jornet em va plantejar la possibilitat d'entrar a treballar en la productora en la qual ell estava col·laborant regularment, que era Diagonal, i de fet Benet és una de les persones que m'ha ensenyat aquest ofici i amb el qual continuo col·laborant de tant en tant perquè és un plaer i som molt amics. Jo fa molt de temps que faig direcció argumental. Normalment són sèries que se treballen amb equips amplis de guionistes. Jo el que faig és dirigir les línies argumentals a partir d'una història prèvia que hem creat un equip més reduït, de dos o tres guionistes, però després el desenvolupament normalment dirigeix tot el procés, supervisa els arguments i després supervisa els diàlegs. A mi la televisió m'agrada molt. És una manera de fer un teatre que d'alguna manera no puc fer i la veritat és que m'ha permès treballar sobretot mecanismes més complicats a nivell argumental, introduir una sèrie d'elements visuals que jo trobava a faltar en la narrativa teatral actual. Inconvenients, que és un treball absorbent, que no pots fer una altra cosa, que estàs sotmès a la resposta immediata del públic i que sempre estàs amb el perill de que una història que a tu t'agrada no agrada i s'acabi el projecte. Intentar comparar la televisió amb el cinema o la televisió amb el teatre és un plantejament que no és totalment exacte. Heu dit que la televisió es consum molt ràpidament, se treballa molt de pressa, però també la veritat és que arriba a una quantitat tan gran de públic que es poden fer coses molt interessants i amb una certa exigència amb ella. La televisió m'ha fet limitar la meva escriptura teatral. De tota manera, mai no sabré si escric ara menys teatre perquè faig televisió o escric menys teatre perquè el teatre que jo escric en aquest moment no està en sintonia amb el teatre que demanda un sector de la professió. Però la veritat és que tinc molta millor consideració en el món de la televisió que en el món del teatre. Suposo que en el món del teatre, per a ser important, m'hauré de morir. Jo he dit sempre que el cinema me quedava molt lluny, però ara estic amb un company preparant un guió d'un llargmetratge. Fa 2 anys no ho hauria pensat mai, i ara resulta que sí, i resulta que també és atractiu i és apassionant. Actualment duc una vida molt, molt atrafegada perquè faig televisió, treballo fora de València, normalment a Madrid, me passa la vida, he viatjat molt de temps en els avions i realment no puc disposar de molt del meu temps. Ara sí, una cosa sí que és important, m'ho organitzo les coses per a disposar d'un parell de mesos a l'estiu. Tenim una casa al nord d'Eivissa i tenim una barqueta petiteta però molt agradable i sí que m'agrada molt el mar i m'agrada molt el sol, l'estiu, Eivissa, i fugiré allí sempre que puc. Realment a mi m'agrada molt viatjar, moltíssim, moltíssim. Me passaria la vida anant pel món i m'agrada molt viatjar a ciutats. M'agraden molt més les ciutats que els paisatges. M'agraden els trens en miniatura. Abans me construïa jo les maquetes, ara no tinc temps. Encarregue que me les construïsquen i jugo amb els trens quan tinc temps, que no és molt normalment. I m'agradaria també ser director de cine i fer moltes coses que no podré fer mai, però bueno, me contente somiant que les faig encara que siga en la ficció i en la literatura. Me'l puc imaginar sobre el pont, mentre la nau vira per orientar-se a mar oberta, i apareixen al cel les estrelles després del temporal. Si això fos així com ho conto, si hagués aconseguit fugir de la manera que jo he imaginat, potser, passats uns anys, ell mateix descriuria el moment amb aquestes paraules. És una cosa admirable comprovar com ho ennobleix tot, fins a les situacions més vulgars o grotesques, la literatura. Ell es troba, com he dit, sobre el pont i veu que l'illa s'allunya. I amb l'illa s'allunya el seu passat, la seva infantesa, la seva indecisió, el seu fugir sense sentit, i escriu quelcom semblant a això. Adéu, amics, fantasmes i rostres del passat.
estimades figures d'un mal son, companys irrenunciables de tants anys de patiment i covardia. Adeu, noms i paraules, sentiments i benvolguts anhels, llocs i camins que hem conegut i hem corregut tots junts, cambres i cases, mobles, objectes, coses que ens van pertànyer, que ens van apropar, que ens van servir per retrobar-nos vius en cada nova matinada. Adeu, cels i estacions, jardins, estanys, núvols que us esteneu pel firmament, capvespres enrogits i melangiosos, llibres a mig llegir, poesies que hem après de memòria. Adeu, viatges, naus, ciutats i inútils esperances, amagatalls aquàtics, esquifides cobertes, berenetes dolcíssimes que heu conegut el pes estèril dels meus colzes, superfícies vellutades de blavor amorosa on els meus ulls s'han perdut sovint. Adeu, amors, dolors, cos estimat, cos meu, nervis que heu dirigit els moviments dels músculs, sentits que heu descobert al meu cervell la intensitat de la bellesa d'aquest món, us dic adeu. M'allunyo de vosaltres, us oblido, us foragito de la meva ànima. N'esborro qualsevol record. Deixeu-me sense res. Deixeu-me abandonat, inerme. Deixeu-me buit, com la carcassa seca d'un insecte, com el capoll d'on s'ha aixecat tot esplendent la papallona. Poc original, com pot veure's. Vol dir, amb això, que tot s'ha acabat, que el passat no ha de tornar ja mai i que una nova vida s'inicia per a ell i que es troba en el moment del canvi, del trencament, que ja no és el que era, però que no és encara el que serà. Però no anticipem els esdeveniments, amic Gabriel. Respectem les formes i les convencions del nostre art. Anem-hi, doncs, a seure. I ara, Gabriel, permeteu-me que deixi de parlar. Acaba d'alçar-se el teló. Sona una música molt dolça de violins invisibles. L'escenari llueix amb la llum de centenars de canelobres i l'actor principal, vestit de cerimònia, es prepara per fer-hi una entrada dramàtica. Ah, quin moment més sublim aquesta espera. Quina ansietat tan gran pot concentrar-se en aquests pocs segons que precedeixen el primer parlament. Però callem. Els espectadors hem de romandre quiets en els seients. Respectem tots els ritus. Callem. Hem de guardar silenci. Aquesta nit és una nit d'estrena i la funció va a començar ara mateix.